Bueno, el ple d'avui, el Partit Popular ha dut una proposta per l'objectivitat i neutralitat dels mitjans de comunicació municipals, com és este, al que m'estic dirigint ara, però bueno, que quede clar que és per la gestió política que se fa d'ells, no? I que no intenten manipular alguna cosa més de lo que ja estan fent. Si duguem aquesta proposta és perquè vegem que al llarg d'aquesta legislatura pues creiem que la representativitat no està en aquests mitjans de comunicació, siga la televisió, que no és aquest espai que tenim tots després del pleno, siga la ràdio, pues, inclús en la web municipal, en les redes socials, en la revista, no? En tots els mitjans de comunicació. I per què? Pues perquè hem vist que se fa un ús partidista de lo que són els mitjans de comunicació municipals que paguem tots els veïns de Riba-roja. Si se fa partidista ho diguem i posem exemples, i jo he posat com la visita de Ximo Puig com a secretari general del PSPV que anava per el riu en el logo del PSOE i tal, i li se va donar cobertura tant en esta televisió com en el Facebook de l'Ajuntament. Això no podem consentir-ho i és el que estàvem denunciant. I tan sols volíem que se convocara el Consell de Mitjans de Comunicació on se tratara tot això i s'arribara a un acord i n'hi haguera pues, un espai per a tots els grups. S'ha votat en contra, bueno, res nou, però claro, quan se vota en contra i quan veus el pleno en general d'avui, pues mos dona encara més la raó en per què volíem això, no? Perquè vamos, és la manipulació més gran que s'ha patit en este ple. I parle de sempre. O sea, quan s'expliquen les coses, quan se te conten les coses basades en la mentira i en la mala educació, això és el que nosaltres li diguem manipulació. No se pot utilitzar la mentira per rebatir. Jo li he fet una pregunta al final perquè és que ell m'ha dit tres vegades la mentira. I el senyor alcalde no pot utilitzar el silló d'alcalde i utilitzar la mentira i manipular. Manipular com en una sentència que s'ha donat compte, que Raquel ho ha explicat, on condenen a l'Ajuntament a pagar 3 milions i mig, que s'ha recurrit i que ojalà tinguem raó i aminore la quantitat. Nosaltres voldríem també això, però no se pot culpabilitzar al Partit Popular d'aquesta sentència. Aquesta sentència ve de l'execució urbanística i del desastre i les cacicaes que se feien en el govern del Partit Socialista anterior urbanísticament, tant que utilitza això Roberto per al Partit Popular. Tot allò ens fa que ara Riba-roja i els veïns tinguin que pagar 3 milions i mig d'euros si no tenim raó en el recurs. I això n'hi ha que dir-ho. I no se poden manipular les fetges. En el 80 i pico, en Riba-roja governava el Partit Socialista. No volem manipulació, volem la veritat i volem que cada un defenga els seus interessos en els arguments que creu. I si no té arguments, des de luego la mentira no. I aquest alcalde la utilitza i sempre. Bueno, con respecto a una de las propuestas de acuerdo que se ha llevado, la de comunicación, creemos que sí que ha habido un cambio, que se da más cobertura a los partidos políticos para que informen, para que se les ve reflejado en los actos en los que están, que se puede mejorar, pues por supuesto, entendemos que todo es mejorable, pero sí que yo no lo he vivido en primera persona, pero los compañeros que han sido oposición del partido al que represento, sí que han visto que hay un antes y un después, y eso también hay que decirlo, que hay que mejorarlo, pues para eso estamos. Luego también con respecto a la propuesta de acuerdo que llevaba Riba-roja Puede con respecto al franquismo, tenemos que decirlo, como ha comentado mi compañero José Luis, entendemos que es una moción electoralista con muy poca sensibilidad y muy poco respeto con respecto a esos familiares de esas 22 personas que aparecen en la lista. Creo que ese tipo de cosas hay que ser muy sensible y tratarlas con mucho tacto por todo lo que representan y porque hay que saber valorar, respetar, dar su lugar y también saber pasar página. Creemos que el ayuntamiento, como ha dicho el alcalde, es un ayuntamiento para todos. A ciertas personas creo que se les ha dado su sitio y su respeto y se les ayuda para que puedan llevar a sus familiares y tenerlos enterrados como toca, y no creemos que sea una propuesta de acuerdo ni apropiada, ni entendemos que con el sentido de respeto que se merece. Con respecto a los cargos de confianza y concejales,
Pues también se han dicho muy claro el resto de corporación. Nosotros no vamos a ser más que la ley y lo que no se puede es limitar los derechos de una persona ni por ser cargo de confianza ni por ser concejal para que dejado el cargo o en el transcurso, si se puede votar a una oposición, se tenga que condicionar de ninguna manera. Y luego, por último, hablar de las dos sentencias que hemos llevado, que ha comentado el alcalde. Una es la de la finca Les Paretotes, de Isabel Ríos. Respetando, por supuesto, que la familia tiene que defender sus intereses, el ayuntamiento también tiene que defender los suyos y este equipo de gobierno creía que había que defenderlos, así se consultó con los técnicos y se ha visto viable el recurso de casación y en la medida que se pueda defenderemos hasta el último euro y pagaremos lo que corresponda, que entendemos, o por lo menos a nuestro parecer, no son los 6 millones y pico que se solicitan. Y luego, por último, hablar también de la sentencia de Pacadar. Esta ya la hemos comentado en más de una ocasión. Llevamos a pleno el que el agente urbanizador de la zona cumpliera sus pautas, le marcara. No lo hizo, se la marcó el ayuntamiento. Él nos recurrió con respecto a ese acuerdo de pleno. Ahora ha sido desestimado, como hemos presentado hoy en el pleno. Y vamos a seguir reclamando lo que consideramos que es justo y que debe de ser así. Bueno, la valoración del pleno no puede ser más negativa. No hemos tenido que abandonar el pleno por los insultos del alcalde. Se ha dedicado en los 5 minutos que tiene como alcalde institucional, que se los ha cogido él solo, se ha dedicado a insultarnos constantemente. 5 minutos de acusaciones personales, de insultos, y hemos tenido que abandonar el pleno porque era ya insoportable. Todo venía pues por 2 mociones que hemos traído, que les han dolido bastante, no sé si están nerviosos por los resultados de Andalucía, que por cierto, los resultados de Andalucía podrían mirar lo que ha ocurrido allí porque le puede pasar aquí también. Es decir, gobiernan con la ayuda de Podemos, pero luego, o sea, si la investidura es con Podemos, pero luego gobiernan con la derecha y así les ha ido. Entonces, aquí le está ocurriendo exactamente lo mismo y creemos que puede ocurrir también porque la gente espera que ellos gobiernen como izquierdas y eso es lo que deberían haber hecho. Las propuestas que llevábamos, la primera de ellas claramente era para reconocer los represaliados franquistas, los represaliados del franquismo que han estado escondidos, ¿no? Humillados durante 75 años, que no se les ha dado ni un solo homenaje en este ayuntamiento, pedíamos que por fin se pudiera dar. ¿Creen que esto es electoralismo? No, esto es justicia para estas personas que merecen como mínimo un reconocimiento. Se han enfadado porque hayamos leído las personas represaliadas, cuando hemos tenido que aguantar durante 40 años en todas las iglesias de España los caídos por Dios y por España con todos los nombres allí y ni una sola referencia a ningún caído represaliado. Ya no solo decimos en la guerra, decimos represaliado, es decir, después de la guerra fusilados por tribunales militares. Entonces yo creo que es de justicia que le hubiesen dado un reconocimiento y ha sido el PSOE el que se ha querido abstener y por culpa de esa abstención hoy no va a haber un homenaje, a partir de ahora no va a haber un homenaje por parte de este ayuntamiento. Yo creo que la cosa es muy grave y es denunciable que un partido que quiere reconocer como izquierdas haga esto. Por otro lado, hemos tenido que denunciar el nepotismo que hay en este ayuntamiento, un personal de confianza, es decir, una persona elegida a dedo. A principio de legislatura le han preparado una plaza para que continúe trabajando ahora como funcionario. Y eso creemos que es realmente grave. Eso es el comportamiento que lamentablemente hacía el Partido Popular, pero que ellos lo han refrendado y lo vuelven a hacer. Nosotros estamos en contra de cualquier tipo de enchufismo que haya en este ayuntamiento. Y por lo tanto, tenemos que denunciarlo sí o sí, sea de quien sea. Y me sabe mal, pero ni Compromís ni Izquierda Unida nos han apoyado en esta solicitud. Además, han aguantado que nos insulten sin ninguna contemplación. Y por último, decir que realmente si van a continuar con esta línea, no cuenten con nosotros para nada, porque lo único que quieren es insultar, insultar, insultar. Nosotros no hacemos ninguna referencia personal y ellos constantemente han ido a lo mismo. Por lo tanto, que no cuenten con nosotros para este tipo de política porque no nos van a encontrar. Nosotros siempre van a ser propuestas en positivo y propuestas para la gente, no para insultar. Gracias. Bueno, la valoració del ple, jo sempre dic el mateix, és positiva perquè venim així a presentar propostes i el que sí que m'ha estranyat avui és l'actitud del grup municipal de Riba-roja Puede,
perquè ha tingut una actitud de pati de col·legi, com no me gusta lo que me dices, me voy. I se n'ha anat del ple. Jo pense que no hauria d'haver fet, no hauria d'haver optat per aquesta actitud, però bueno. En quant a les propostes, pues, han hagut moltes importants, sobretot la sentència de Pacadar, que és una sentència que crec que al poble de Riba-roja va ser molt beneficiosa. L'altra sentència que em dona compte, que és la de les paretotes, anem a recórrer-la perquè pensem que tenim possibilitat de que al poble de Riba-roja una errada de governs anteriors no es costi aquests 6 milions i pico que ens reclamen. I després de la moció que ha portat el Partit Popular, bueno, pues, la veritat és que jo entenc que ells estiguen molestos perquè des de l'equip de govern, les regidories que gestionem, se fan moltíssimes coses, les tenim que comunicar als nostres veïns i veïnes, i per això, pues, cada àrea gestiona les seues notícies. Que ells pensen que és partidista, pues, evidentment jo no me puc partir en dos. Jo no puc ser regidor de l'equip de govern, regidor de les àrees que porte, i dir que no sóc de Compromís. És que sóc de Compromís. I nosaltres ací, com tots els governs que ha tingut aquesta comunitat, governs de canvi, començant per el govern de la Generalitat, govern del Botànic, i aquest equip de govern de Riba-roja hem vingut per a fer coses, per a canviar la vida dels nostres veïns i veïnes, i encara que a la oposició es senti mal i siga un pla de mal gust, pues nosaltres ho tindrem que comunicar a la gent, tindran que saber què és el que se fa en educació, què és el que se fa en urbanisme, encara que ho veuen en el poble, però ho tenim que informar. I totes les àrees estem gestionant moltíssim de treball i ho tenim que comunicar. En quant a l'altra, a les mocions del Riba-roja pot o Riba-roja puede, pues, a banda que no ha entès l'actitud d'eixa infantil, dir que, bueno, que la de la memòria històrica que portaven, pense que si s'haverà consensuat des de principi haverà pogut eixir, però com van per lliure, en fi, ells sabran. I després, lo del Código de Buen Gobierno, a veure, nosaltres practiquem el Còdic del Bon Govern. Lo que no practiquem és la manipulació, tota eixa ànsia de voler arrapar boig a dreta i a esquerra, i sobretot eixe xoc de cubilete que solen fer ells de tant en tant. Per últim, pues, felicitar els Nadals a tots els que ens veuen i ens escolten, que passen unes bones festes i que tinguin una bona entrada de l'any 2019 i que siga molt bo per a tots els veïns i veïnes de Riba-roja. Gràcies. Bueno, pues bona nit a totes i tots. El ple d'avui ha sigut bochornós. Com bé siguen la tònica, espero que no acabi així la legislatura, perquè la veritat és que és pa pegar a fugir. Jo crec que donem vergonya perquè no és així la tònica que té que reinar en el que és un pleno, i jo crec que els ciutadans no se mereixen un espectacle com este. Estem treballant per al poble i ho fem de la millor manera possible. Per tant, quan uno se sent atacat en coses viscerals, com ha sigut per exemple el tema del franquisme, jo crec que el que hi ha que fer és fer una estratègia adequada. I si és de veres que és una qüestió que ens afecta a tots els grups d'esquerra, pues lo lògic haurà sigut haver-ho parlat abans. D'aquesta forma jo ja sabia el resultat i crec que és perjudicial per al poble. Crec que d'aquesta forma no arribem a ningú lloc i no se fa a favor ni a uns ni a altres. Jo crec que el consens és importantíssim. Exactament igual que el consens és important també en el tema de comunicació. Jo crec que a banda de fer el pla hi ha que fer un bon consens entre tots els grups polítics per a lo que és el reparto de temes en matèria de comunicació, que de moment sí que s'està fent, però és evident que si hi ha un acord
de tota la comissió, al final se podrà fer-ho de la millor forma possible. I no res, desitjar a tot el món bon Nadal i que s'ho passi el millor possible, sobretot els menors, que és el que toca. Moltes gràcies. Bueno, pues ha sigut un ple intens, una vegada més, un ple intens que tenim que, malauradament, pues veure actituds que no corresponen per a la responsabilitat que un té. Jo crec que Riba-roja pot, bueno, els dirigents de Riba-roja pot estan equivocats, tant Rubén com Concha, que són realment la mama mater d'ahir, i que, bueno, constantment ja és el segon pleno que se'n van, ha sigut un grup que està qüestionat per els treballadors, que ha hagut protestes de treballadors funcionaris de l'Ajuntament per coaccions, per amenaces, i jo crec que això no és correcte. Val? Per tant, jo demane la màxima responsabilitat, que reprenguin la senda, diríem, d'anar per la línia adequada i no anar a aquesta actitud. Per altra part, dir que efectivament jo crec que han intentat una moció sense parlar de ningú, que afectava a famílies, bueno, d'una part que va ser dolorós tot el trauma de la guerra. Jo crec que així no se pot fer les coses, no se pot dividir a la gent, no se pot fer les coses sense parlar en les pròpies famílies quan ha hagut tant de sofriment i de patiment. Això, utilitzar-ho políticament, dirien que és molt qüestionable. Per tant, ha sigut la resposta del propi ple, que tots els partits, pues, han votat en contra d'aquesta proposta. O sigui, han qüestionat molt aquesta proposta perquè, efectivament, dividia molt als veïns nostres. No? Per altra part, tinc que dir que, bueno, important també una actitud molt de bronca del Partit Popular, que insisteix en una radicalitat que hauria de tindre un poc de prudència per els 20 anys que està governant i plantejar les coses d'altra manera, però en fi, si en aquesta línia nosaltres anem treballant pel bé del poble i traiem propostes que milloren el poble. Les dos comptes que hem donat, una sentència era duríssima, de 3 milions i mig per una mala actitud i jo penso que per un mal plantejament de l'anterior equip de govern, però que en definitiva anem a defensar fins a l'últim euro per no pagar-li a aquesta família més enllà del que toca i anem a recurrir a aquesta sentència. I per últim el tema de la sentència de Pacadal, que és molt important, que el PP anava a fer 555 vivendes en Pacadal, en finques de cinc altures i àtic, una barbaritat, i que hem aconseguit una sentència favorable per a que aquest terreny torna a ser o vaig a ser per al poble. I això és el que estem treballant. Per a mi, al nostre poble, si podem equivocar alguna cosa, però en definitiva anem en la línia adequada, pactant, arribant a acords i en definitiva fent les coses el millor que sabem per al nostre poble. I al sens contrari, doncs tenim dos grups molt radicalitzats que, en definitiva, entre ells mateixa s'estimen, no? Que pareix que no, però el PP i Riba-roja pot, en aquesta política, estan fent una política quasi comuna.